Sota el pseudònim d'Ofèlia Drax, l'any 1979, els escriptors Soler, Monzó, Carbó, Fuster, Cabré, Romeu, Prendé i Illa guanyaven el Premi de Literatura Eròtica La Sonrisa Vertical amb el recull de contes Deu pometes del pomer. Tot seguit us llegim un fragment del conte Chop Suey, extret d'aquest llibre. Mentrestant, a la fàbrica de Lletcau, l'obsessió pels pits de la Mariana em duia pel camí de l'amargura. La Rita em deia últimament que si no li ficava on l'havia de ficar, faria una bestiesa. I jo feia com si sentís ploure, perquè sabia que la Rita era incapaç de fer segons què. Però jo sí que faria una bestiesa si no bastava aquell parell de pilotets de carn de la Mariana que m'obsessionaven. Però l'únic que vaig fer, al límit de la meva obsessió, un matí, fart de contemplar impotentment la dansa procàs dels dipòsits de combustible de la meva companya de feina, va ser prendre una decisió irrevocable. Tocar-los, palpar-los, matxucar-los, prémer-los, sospesar-los, apamar-los, encara que la fàbrica de Lletcau i el món se'n desplomessin al damunt. Tal dit, tal fet. Sense pensar-m'ho dues vegades, em vaig abocar pel damunt de la caldera, vaig allargar un braç i paf! Vaig aplamar el palmell de la mà contra les turgències pectorals de la Mariana. La mà va anar rapidíssima a plegar-se i a prendre amb la pinça dels dits la punta rugosa del mugró, a recórrer amb el tou dels dits la superfície bombada d'un dels pits, amassant tota la mà estesa, aixafant el botonet central amb suavitat, però amb energia. Tot això en un instant. L'altre instant es va omplir en dues etapes successives. La primera, un espinguet agudíssim de la mossa. I la segona, un harmònic moviment del ballet també d'ella, que va consistir a fer una passa enrere a moure el tors transversalment per tal de deslliurar-se de la meva inesperada carícia, tot imprimint a la part superior del cos un moviment de rotació enrere endavant per tal de prendre impuls i clavar-me una sonora bufetada que em va deixar marcats els cinc dits a la cara i que va sonar com mig quilo de comedors. I acte seguit va venir l'encarregat de la planta, que encara que és un talòs de més de dos pams, en qüestió de plantofades i dones esverades, hi entén més que ningú, perquè té la mà morta d'intentar tocar calent i la galta amb durícies de tantes cleques amb què l'han obsequiat les seves subordinades, subjectíciament explotades a traïció en les parts més recòndites. Jo esperava d'ell, que és un gat vell en això de fotre mà i rebre mà notada, com dic, més comprensió, però no. Va fer veure que es cabrejava, que es fotia de part de la mossa falsament indignada i em va esbroncar de mala manera i em va encolomar una sanció de mil peles i una amenaça de passar informació als de dalt. La meva excitació no va pas minvar amb això, ans al contrari, es va exacerbar fins al límit. M'havia inaculat a les cordes i només em quedava una opció, un recurs, i m'hi vaig aferrar com un nàufrag al tauló. I a fer que era com un tauló la meva mangala trempada. La Mariana, en veure que així que l'encarregat girava cua, jo em descordava la braqueta d'una esgarrapada i em treia l'escarpa enfurismada, va empalidir tot d'una i va fer un parell de passes enrere, trastornada, pensant segurament que anava a fer-li allà mateix la barrabassada d'una violació immediata i inapel·lable, creuant, inconseqüentment, els braços damunt els pits. I dic inconseqüentment, ja que si hagués tingut la intenció de violar-la no s'hauria hagut de protegir els pits, sinó l'entrecuix, que era cap a on lògicament apuntava la fava irritat. Però no era la violació el que jo pretenia, no, sinó curar-me de dos mals que tenia. L'un era l'escalfament a la qual m'havia dut la noia. I això només era possible solucionar-ho agafant-me la cua amb aquella fe i a base d'uns enèrgics moviments amunt i avall, fent que el caparró encès de la bestioleta, com aquell qui jugui afetat, aparegués i desaparegués sota la caputxeta rítmicament. Passada la consternació primera, refeta de l'esglai, la Mariana contemplava com fascinada les meves manipulacions i la rigidesa acerada del meu estrinçó de guerra. Havia baixat els braços i, sense retirar els ulls d'allò que no sonava, anava fent relliscar les mans al costat del cos, avall, avall, fins als baixos de la bata, i com si s'aixequés els palmells suats a les cuixes, si els anava refregant mecànicament. Cada cop les mans pujaven més enllà, amunt, de manera que al cap de poc ja deixava entreveure, fugazment, el verd fosc d'unes bragues negres que li cobrien el parrús.
Estic per dir que hauria acabat per fotre's el dit a la cresta de l'alegria, fregant-la amb aquell gust, si jo no hagués acabat entre capcinades i colades l'exercici d'escupo tascanyo amb què obsequiava el meu Joanet. I va acabar escopint l'homenet de l'entrecuix. No caldria, si no. Segur que llavors sí que no hauria dit res a Mariana si li foto la mal damunt. Però jo ja m'havia curat la pruïja i en aquell moment comptava molt més per a mi la venjança que el desig. O sigui que li vaig fer una botifarra molt més cerimoniosa i descomunal que la que ella m'havia fet a mi, perquè la que jo li vaig fer va ser espolsant el penjoll encara tès damunt la caldereta de Lletcau, de manera que tot el suc del meu delit es barregés a la mixtura de l'interior. Així acomplia la meva segona venjança, ara contra l'empresa, que m'havia sancionat en la figura de l'encarregat. Aquella partida de Lletcau seria molt més lleteruda que els pensaven. La Mariana, després d'uns segons de desorientació, es va refer. L'excitació del moment l'havia deixat en un estat molt poc presentable. Les seves fregues a les cuixes havien arribat a la fita i tenia una mà enravenada en el vèrtex de les cames damunt la roba de la braga, com intentant perforar-la, alhora que una altra mà s'havia introduït per l'escot, obrint-lo i deixant sortir la seva preciosa càrrega. Un mugró, amb una extraordinària aureola rugosa i rosada, tria el nas per la gira de la solapa, i ella li estimulava la minúscula erecció amb un dit àgil i actiu. Jo em vaig guardar l'ocell amansit al niu, i ella va reaccionar a mig fer, la respiració alterada, els ulls sortint-li de les conques.